Hola Laura, Hola. com estàs? Bé, molt bé. Tenim aquí avui el Virus Popular amb aquesta setmana especial Sant Jordi a la Laura Arcarons del projecte Les Mandràgores, que bueno, li falta la companya, la Carlota Coll. Llavors, Laura, què tal per començar? Com va el confinament? Bé, bé, bé. Ja una mica adaptades perquè portem força dies. Però bé, a nivell de projecte sí que ens està afectant perquè no estem podent fer els tallers i, per tant, a nivell d'ingressos ens hem quedat sense, però estem aprofitant per fer aquelles feines pendents que sempre tenim. Sí que bé. Clar, això sí, més o menys com tothom. No, no hi Sí. ha altra que adaptar-se i aprofitar aquest temps. Bé, doncs hem d'explicar una miqueta a la gent perquè si tu i per qui no es conegui, perquè estem parlant amb tu. Bueno, més que res que en el marc d'aquesta setmana doncs teníem ganes una miqueta de pessigar una miqueta tots aquells temes que hi ha entorn de la Diada de Sant Jordi i un d'ells doncs, és, diguéssim, que ve a ser com el nostre dia dels enamorats, per dir-ho d'alguna manera, llavors, no, que hi ha aquí aquesta llegenda que es basa en una història d'amor romàntic i volíem també doncs, parlar amb algun projecte transformador que es dediqui a fer una crítica constructiva en el sentit de com aplicar, com trencar amb aquests esquemes, amb aquests tòpics i llavors vam anar a parar a les mandràgores, que és un projecte d'educació sexual i afectiva amb perspectiva feminista i doncs, que es dedica, bueno, la Laura ens ho explicarà bé, està adreçat als joves i també, sobretot diríem en especial, al col·lectiu de dones també, no? Però fan una gran feina també de cara als joves. Llavors, Laura, explica'ns una miqueta què són les mandràgores i quina és la supertasca que feu o intenteu fer? Doncs Mandràgores som un projecte que vam néixer el 2016. Al principi, bueno, era un projecte que vam començar fent tallers d'autoconeixement del cos i la sexualitat per dones i ara ja fa un temps que és un projecte d'autoocupació que ens dediquem a l'educació sexual i afectiva, com has dit, de joves, adolescents i de dones des d'una perspectiva feminista. També hem començat a fer tallers de sexualitat amb famílies i amb professionals educadores perquè creiem que és interessant també transformar aquesta mirada amb la que acompanyem la sexualitat des de la infància fins a l'adolescència. I això ho fem a través de tallers d'autoconeixement del cos de la sexualitat per dones, també fem intervencions als instituts, en espais joves, allà on sigui, que generi un espai on poder reflexionar sobre el model de sexualitat que hem après i que hi hagi com aquestes ganes de transformar-lo. I esteu ubicades a Barcelona, però arribeu, diguéssim, a més territori, no? Sí, nosaltres vivim a Barcelona, però sí que les intervencions les fem tant a Barcelona com arreu de Catalunya. També hem estat a Mallorca, ens movem allà on ens cridin i perquè arribi al màxim de llocs possibles al projecte. I així com per entrar una miqueta més, per exemple, els tallers que feu als instituts, més o menys el contingut, o sigui, què els prepareu, què els feu fer, quins són els objectius, de què voleu que se n'adonin, diguéssim, o que aprenguin? Sobretot nosaltres fem, en totes la nostra manera de treballar sobretot és participativa, llavors amb joves sobretot creiem que és molt interessant generar espais de debat i de participació, trencar una mica amb el que segurament estan acostumats i acostumades d'aquesta mirada com unilateral i unidireccional dels adults cap a joves, moltes vegades infantilitzadora, i llavors intentem trencar una mica aquest rol i generar un espai on puguin preguntar sense tabú qualsevol dubte, qualsevol qüestió sobre la sexualitat. I també aprofitar aquest espai per qüestionar aquest aprenentatge masclista que tenim de la sexualitat i de les relacions afectives, no? Llavors, explícitament no treballem el tema de l'amor romàntic, com comentaves amb el tema de la Diada de Sant Jordi, però sí que indirectament, en el moment en què qüestionem el model de sexualitat, que és un model de sexualitat que té molt a veure també amb el model de relacions d'amor romàntic, no? Que és heterosexual, que està centrat en el plaer i el desig dels homes, que té molt a veure amb aquest rol passiu de les dones, amb satisfer i posar sempre al centre els homes i exercir com aquest rol de cura de les dones, que es replica, no?, tant en les relacions com en la sexualitat, doncs generar aquest espai de poder-lo qüestionar i
que tinguin aquesta oportunitat de connectar una mica més amb ells i elles mateixes, d'autodescobrir-se, d'autoconèixer-se i sobretot donar molt espai també a que les noies expressin, potenciar l'autoconeixement, parlar de la masturbació, com tractar tots aquests temes que són tabú i que normalment en els adolescents, quan els hi parlen de sexualitat, els hi enfoquen amb una mirada molt, el que deia, no? Molt paternalista o molt lligada a la sexualitat, a la reproducció, amb els perills, no? De les infeccions de transmissió sexual, els embarassos no desitjats i deixant de banda com tota aquesta vessant del plaer, de la diversitat, de l'autoconeixement. I quan els parlen i tenint en compte el poc que se'ls parla, no? D'aquests temes, vull dir que per una banda, com bé deia, són tabú, però després per altra banda, i segur que ara se'n parla més que quan nosaltres vam anar a l'escola, però no deixa de que crec que també vau fer molt bé, com que heu trobat allà una miqueta, per dir-ho d'alguna manera, un nínxol de mercat, no? Vull dir, com allà que hi havia una cosa que no s'estava, que segur que hi ha molts més projectes com els vostres, però que hi ha molta mancança de tractar aquests temes i sobretot tractar-los des de la perspectiva des d'on vosaltres ho feu, no? Sí, sí. O sigui, sí que és veritat que hi ha molts projectes que sobretot a nivell d'adolescents i instituts ja treballen en aquesta direcció, però sí que continua sent una mancança el tema de l'educació sexual. Normalment només forma part de... O sigui, les intervencions acostumen a ser d'una sessió als instituts i i marxem, no? Llavors és molt difícil fer un treball profund perquè el bombardeig d'informació i el bombardeig amb aquest model de sexualitat que per nosaltres és tòxic i és masclista és molt més fort que la feina que nosaltres podem fer en 2 hores, no? Llavors, és necessari que s'ampliï, o sigui, que es vegi realment la necessitat d'aquesta educació sexual des de la infància fins a la joventut i fins a sempre, no? Que ha de ser un procés de revisió constant, una mica per contrarrestar aquest model hegemònic de sexualitat que és totalment tòxic i molt desvinculat del plaer, del plaer concret d'algunes persones, no? Desvinculat. I sobretot ens trobem una actitud molt, molt receptiva perquè hi ha una necessitat molt gran de trobar espais. Això és el que us anava a preguntar, com quina acostuma a ser la reacció majoritària de les joves que... Superobertes. Super, superobertes i perquè hi ha una necessitat de trobar aquest espai i de resoldre com si, o sigui, com que hi ha per una banda internet, no, que és un espai on anar a buscar moltes respostes que potser fa uns anys no teníem, però també hi ha un nivell d'informació com molt poc contrastada o també uns continguts que no s'adequen potser a aquesta mirada feminista que nosaltres volem fer a la sexualitat i llavors reben això també amb una necessitat de respostes directes, de poder parlar sense tabú, dels espais que ja potser ja creen entre els seus grups d'amigues o d'amics, generar un espai més ampli i començar a normalitzar, no? Perquè al final, si t'atreveixes a parlar-ne en petit comitè, però no ens atrevim a parlar-ne en espais més amplis, continuem amb aquesta idea pesada, no? De que la sexualitat és un tabú, que és una cosa íntima, que moltes vegades ens hem d'avergonyir i... Clar. Sobretot suposo que, bueno... Jo que vaig venir a fer un dels vostres tallers i per això també conec una miqueta més des de dins el projecte, que el moment més revelador és quan descobreixes una miqueta com aquesta distància que la majoria de persones tenim entre la ment i el cos, no? D'alguna manera, vull dir que estem super allunyats d'això, no ens escoltem, no? Llavors, el moment en què... et mires, no? I et mires què tens a dins i ho entens, no? I és com, ostres, com pot ser, no? Que això, que passant, havent passat per l'escola i tot, moltíssimes persones és que no, ni ens coneixem, no? És això, ni coneixem el nostre propi cos, no? I suposo que això és brutal descobrir-ho amb les edats que deveu fer, vull dir, dos quegis als 12, als 14 o als 15, però vull dir, en aquell moment que no estàs obrint-te al món, autoexplorar-te, genial, no? Sí que és veritat que, clar, per als instituts nosaltres no podem fer la part de l'autoexploració, que sí que fem en els tallers amb dones, no? Que és una part molt, molt interessant i molt potent per això mateix, perquè d'aquesta desconnexió amb el cos i d'aquest desconeixement amb el cos és molt més fàcil exercir control, no? I una forma de controlar les dones és perpetuant aquesta desconnexió i per nosaltres és supernecessari recuperar aquest coneixement, compartir-lo, tenir la capacitat de mirar-nos, conèixer-nos, descobrir-nos, connectar amb el nostre plaer, no? Que és molt, com molt fort que arribem amb 20 i escaig d'anys, no? I no puguem, o sigui, no sapiguem o no ens haguem mirat mai. Mm-hmm.
Llavors sí que en els instituts no podem fer això, però sí que els hi posem fotos reals, els hi parlem de la necessitat de mirar-se, les convidem, sobretot amb elles, no? De parar-se, agafar un mirall, mirar-se i descobrir-se i començar a normalitzar el contacte amb els propis genitals. Clar. Bueno, sí, i més també tota la part aquesta, de, vull dir, a banda d'això del cos, suposo que amb ells també, vull dir, és una part que pesa molt a nivell de relacions socials, no? Perquè també és quan et comences a obrir i vull dir que també parleu d'aquesta part d'efectivitat, no sé si això ho tracteu una mica, no? De quines relacions potser estan normalitzades i no haurien de, no? I no sé si això ho tracteu. Bueno, és òbviament que tampoc no pot recaure en un taller que ha figurat en un dia tot aquest coneixement, però vull dir, no sé si d'això també en parleu amb ells. Si et refereixes a situacions de violència... Sí o no, no? Vull dir, simplement pel tipus d'això, de relacions que s'acostumen a tenir en parella i tal, com de, sense que potser arribi la violència, però vull dir, de normalitzar si certes actituds potser, bueno, sí, o violència no explícita, de control, no? O de, que ara també ja és com que es parla que l'adolescència tornen a haver-hi, no? Relacions molt tòxiques i així, llavors no sé si vosaltres també la vostra experiència quan heu anat allà, si d'això ho palpeu o quines sensacions teniu de com està el jovent? Clar, nosaltres sí que fem èmfasi potser com el que deia abans, no? Com més vinculat a la sexualitat, però la importància dels límits, de la comunicació, de no només saber dir que no, sinó saber llegir un no, no? Que moltes vegades responsabilitzem, en el cas de les relacions heterosexuals, responsabilitzem les noies de posar els límits, no? I també és necessari com responsabilitzar-los amb ells, de saber llegir quan algú no vol tenir relacions amb tu. I llavors, o sigui, com tractem quines situacions com tòxiques es poden donar, sobretot en la sexualitat, no? De imposició de pràctiques, d'això, d'imposició de les pròpies relacions sexuals, de quina mirada tenim de la sexualitat i quines pràctiques posem a dins i quines posem a fora, no? I a quin plaer estem donant importància, no? Que tot això semblen coses subtils, però al final estem exposant o estem normalitzant un tipus de relacions sexuals en què hi ha persones que no tenen plaer i això és el que és més normal. Llavors començar a transformar això. Llavors això és així, però és així en els joves i adolescents, és així per nosaltres, també ho veiem en el món adult, no? I que és important fer aquesta, o sigui, tenir una mirada atenta a l'adolescència, no? Que és un procés com de creixement i de coneixement i d'obrir el món, obrir-se al món, però que és molt important també, que nosaltres m'aixequem molt amb això, a posar la mirada en el món adult, en quins referents estem fent, en si nosaltres estem reproduint el mateix que ens estan dient. Sí, més que res, perquè és això, el que tu deies, tot el pes de l'entorn social, tots els referents que tenim, estan adreçats en un únic sentit, no? Llavors, costa trobar referents positius en aquest sentit, no? Exacte. I llavors, amb el tema de la sexualitat, sobretot, no, com s'ha posat molta alarma i s'ha centrat els perills en parlar del que deia abans, de les infeccions i dels embarassos, i per nosaltres també, o sigui, el que és realment perillós és no parlar sobre això, no? Sobre les relacions tòxiques, sobre els límits, sobre la comunicació, que això també té unes conseqüències molt negatives cap a la sexualitat i cap a les persones, i que, en canvi, d'això no se'n parla, no? No se'ls genera espais com de donar eines per gestionar aquest tipus de coses o per detectar-les o per entendre que la sexualitat ha de ser una experiència viscuda des del plaer i mai, en cap cas, des de l'opressió, des de la violència, des del forçar o el que sigui. I això, i també alhora com visibilitzar totes les opcions sexuals que hi ha, no? I sortir d'aquest discurs com superheteronormatiu de què és el sexe, de quin tipus de relacions es visibilitzen, no? I el que sí que moltes vegades ens trobem com aquesta idea de que no és, vale, acceptem, no, la diversitat, però tampoc no cal parlar tot el rato d'això, no? No cal que tot el rato us estigueu visibilitzant, no? I llavors aquí també s'hi amaga un discurs com super LGTBI-fòbic, no? De una mica d'espai sí, però no us passeu. Clar. Llavors, com també treballa això a nivell de grup i de classe i això. Clar. I ara vaig avançant perquè bueno, cada cop m'han sorgit com moltes preguntes de tota aquesta part, però bueno, que em parlaves al principi que, òbviament, com a tots els projectes, doncs, us ha afectat aquest confinament, però també li heu sapigut una miqueta com, si no donar la volta, aprofitar per treure allà una miqueta de contingut. I no sé si bueno, ens vols comentar un parell de projectes, bueno, iniciatives que heu dut a terme durant aquests dies.
Sí, per una banda sí que teníem, això ha començat abans del confinament, però també hem aprofitat per donar més ressò aquests dies, que és el concurs de relats eròtics de Santa Jordina, que això és el segon any que ho fem i llavors és una convocatòria perquè qualsevol dones, lesbianes i trans presentin textos eròtics i una mica amb l'objectiu de potenciar aquesta escriptura que moltes vegades està com invisibilitzada o ens costa moltíssim com plasmar els nostres desitjos, plasmar les nostres fantasies per tota aquesta càrrega i aquest tabú amb el que hem après o ens hem socialitzat en relació a la sexualitat. I llavors, per una banda, tenim aquest projecte del concurs, hem tingut aquest projecte del concurs de relats eròtics de Santa Jordina i per l'altra, que això sí que va néixer del confinament, vam començar una campanya que es deia Desconfinem els cossos, perquè sí que ens vam trobar com reflexionant aquests dies de com havia canviat la relació amb el nostre cos arrel del confinament i arrel de no haver-nos d'exposar socialment a sortir al carrer, anar a la feina o a determinats entorns que acostumen a exercir aquesta pressió estètica cap al nostre cos, no? I llavors ens adonàvem que fins i tot nosaltres, les nostres companyes de pis o el nostre entorn, estàvem començant a canviar determinades pràctiques, no? I doncs, des de vestir amb roba còmoda, deixar de portar sostens, no depilar-nos, no maquillar-nos, no posar-nos arracades, no? Com tot un seguit de canvis que d'alguna manera desconfinaven el cos en el sentit de deixar-lo fluir tal com és i sense repressions, no? Llavors vam iniciar aquesta campanya amb la idea de que totes les dones ens enviessin o pengessin a les seves xarxes fotografies d'alguna part del seu cos que creien que s'estava desconfinant aquests dies i així la compartíssim i féssim una mica de ressò. I la veritat que ha sigut super, super ben rebut, que no ens ho esperàvem. Moltes dones ens han enviat fotos, ho han compartit i ha Sí, la sigut veritat és que molt convido a tothom a que visiti, bueno, sobretot ho he compartit per Instagram, no? interessant. Que visiti el vostre Instagram i miri les fotos, bueno, clar, les que més o menys cada dia aneu posant perquè, bueno, és brutal. Està molt bé, bueno, com un espai, bueno, no sé, com totes les fotos és allò d'un espai molt íntim i està, bueno, està molt xulo, sí. Sí. Si entreu al nostre Instagram hi ha un highlight d'aquest que hem guardat totes les fotografies Ah, allà vale. perquè no es perdessin, que es diu Som així. Una mica amb la idea aquesta de som així tot l'any, som així confinades o no, i el que passa és que constantment estem modificant el nostre cos per adaptar-lo a un estereotip de dona imposat i que alhora aquest estereotip no crea com un fals binomi entre les diferències físiques d'homes i dones, no? No hi ha dones peludes, no hi ha dones sense pit, no hi ha dones calbes, no hi ha dones amb barba, no? Perquè constantment estem modificant. Se'ns imposa aquesta modificació constant del cos i en realitat aquestes diferències es dilueixen quan deixem que els cossos s'expressin tal com són, no? Clar, total. I ara que ens n'anem, perquè a banda de tot el vostre projecte formatiu, com si diguéssim, que és el que, o sigui, forma part principalment de la vostra tasca, doncs teniu com un projecte, diguéssim, de creació, per dir d'alguna manera, que veu d'aquest concurs de relats eròtics que va començar a fer l'any passat i que ha culminat amb la publicació d'un llibre, que si no m'equivoco pot treure cap al Nadal, d'un llibre de relats de recull, aquests relats eròtics, que es diu Desig d'escuma viva. Llavors, si ens el pots presentar una miqueta, ensenyar-nos-el també... Sí. Doncs sí, també la idea del projecte, a part de fer les formacions, com dius, és poder generar material, no? Que tant sigui material pedagògic com material que generi nous referents. I per nosaltres era necessari generar nous referents en literatura eròtica des d'una perspectiva feminista i literatura eròtica feta per dones, no? Que trobàvem a faltar molt això. En els tallers també era una demanda de moltes dones. Ens costa molt trobar relats eròtics en els que ens puguem excitar, en els que ens sentim protagonistes o interpel·lades. I llavors, arrel del concurs de l'any passat de Santa Jordina, va sortir aquesta idea d'ajuntar un seguit de dones que els vingués de gust compartir alguna fantasia seva, algun relat i acompanyar aquests relats d'il·lustracions. També vam contactar amb diferents il·lustradores que acompanyessin cada relat amb una il·lustració que els hi suggerís. Llavors vam publicar Desig d'escuma viva, que és aquest llibre, un llibret curt, que recull 8 relats eròtics il·lustrats i una cosa que a nosaltres també ens semblava important, que és una última pàgina, que es diu Escriu el teu propi Ah, relat, molt bé. una mica amb la idea aquesta de no cal ser una gran escriptora per escriure Clar. relats eròtics, que connecta amb el nostre desig, que creiem que l'escriptura eròtica és una eina
molt interessant per connectar amb el nostre desig, per treure'ns tabús, per atrevir-nos a gaudir, a generar aquest espai només amb nosaltres mateixes, d'autoplaer, i convidar tothom, doncs, les dones, a atrevir-se a escriure i a generar aquest espai de llibertat, una mica. Sí. Clar que sí, sí, sí. Vull dir que ni que sigui això com a exercici per a una mateixa, no? Per aviam què és el que ara... Que és el que, no? Deixar volar la imaginació i... I això, i que en el moment en què sigui per passar una estona amb una mateixa, doncs que ens ajudi una miqueta a posar-hi aquesta ficció i tant. No sé si, bueno, si ens vols dir primer on es pot trobar el llibre i després havíem pensat doncs que acabessis llegint un dels relats. Vale. I així el llibre... acabem deixant volar la imaginació una miqueta. Perfecte. Sí, el llibre se'ns pot enviar un correu i els enviem a casa, però també està a llibreries de Barcelona, està a la Ciutat Invisible i a la Raposa, de Poble Sec. També està a Palma, està a Drac Màgic, a Girona està a la llibreria 22, a Reus està a la botiga Batabat, després també està a Mataró i a la llibreria La Capona de Tarragona. Ho estic dient això una mica de memòria. Bueno, però, si no, si ho teniu posat al web, ja passarem la informació. A l'Instagram tenim la publicació del llibre, que cada vegada que publiquem alguna cosa del llibre diem on es ven. I si anem ampliant, perquè sí que ens han escrit com llibreries que no el tenien i que ens l'han demanat, llavors hem anat com ampliant. Ara ho està buscant. Perfecte. I això no m'estic deixant cap. Doncs ara ens posem a les teves mans i si ens vols conduir perquè escoltem aquest relat, doncs serà fantàstic acabar així. Perfecte. Doncs sí, com a proposta també que ho fem en els tallers quan llegim un relat eròtic és que us convidem a tancar els ulls, a deixar volar la imaginació, que cadascú es transporti allà on vulgui. I ja està, i començo. El relat que llegiré es diu Em passa des que tinc memòria i és de la Sònia Domènech. Em passa des que tinc memòria, cada vegada que un llibre m'arriba a les mans. Al principi, devoro les pàgines i a poc m'envaeix aquell pessigolleig i les mans frisen per deixar caure el llibre allà on sigui, per substituir el tacte del paper pel de la pell, pel tacte llefiscós dels fluids. Començo amb un botó de la camisa, el primer, per cercar el pit que travessa la tela, ansiosos de veure la llum tènua de la làmpada de peu. La pell s'erissa i amb la textura suau i rugosa del tors comencen les fiblades al clítoris. Els dits enfilen les costelles, que apareixen a cada respiració profunda, com el desig que habita cada cèl·lula. M'entretinc el ventre, aquell lloc tantes vegades ignorat, per reconciliar-me amb cada centímetre de dermis, de greix, amb cada gota de suor. Busco en silenci la calor dels engonals, per jugar amb el pèl arrissat que va morir a les cuixes. Entre les calces humides s'erigeix el clítoris, bategant, que espera impacient el seu torn. Una mala carícia per baix, des d'aquella petita obertura. Un gemec trenca el silenci. L'altra mà desembotona els pantalons i em trec pantalons i calces d'una vegada. També vola la camisa. Col·loco un coixí entre les cames i trobo el plaer amb moviments de maluc. Primer suaus, ara intensos, un altre cop suaus. Les carícies corren. Busquen els plecs de les articulacions, la forma arrodonida de les natges, el palet que guaita al voltant de l'anus. Trec el coixí per gaudir de la pell contra la pell, amb una mà davant i l'altra al darrere. Les carícies troben els llavis mullats, els voltants del clítoris, el principi de la vagina, la flexibilitat de l'anus, la calidesa de l'interior del forat del cul. I van i tornen d'un lloc a un altre, convidades a quedar-s'hi per sempre. El temps s'atura al sofà de la sala. Miro una estona l'ombra que projecta el meu cos a la paret de davant. Imagino que algú més també l'observa, d'amagat des de l'habitació contínua, i es masturba pensant en l'origen d'aquell reflex informe. La idea provoca un sisme. Amb el palmell de la mà faig pressió entre les cames. Els gemecs no em deixen sentir els pensaments. Tot el cos s'abandona a l'incessant frec a frec, fins que inevitablement em desfaig entre espasmes descontrolats, entre rialles indòmites. El silenci conquereix l'espai, amb la calma després de la tempesta.
Es relaxen els malucs, els braços, després d'un plaer que encara no ha acabat. Veig recuperant l'alè. Gairebé s'ha convertit en un ritual. Escollir el lloc més còmode de la casa per llegir. M'encanta, encara que els llibres sense acabar s'apilin a la tauleta del menjador. Sí. Molt bé! Molt guai, molt guai. Bueno, ara no us diré què he fet jo mentrestant. Esperem que us hagueu passat bé. Exacte. No, genial, bueno, és que està molt bé, està molt bé. S'han de fer aquestes coses, s'han de llegir i genial, tot plegat, Laura, vull dir que necessitem nous referents i gràcies per contribuir a crear-los i res, que esperem que passeu un bon Sant Jordi o Santa Jordina, encara que confinat, però mira, una bona opció és escriure un relat i passar una bona estona amb un mateix. Exacte. Moltes gràcies a vosaltres per la feina que esteu fent i per donar-nos aquest espai. Doncs gràcies, Laura, i això, cuideu-vos molt i que vagi molt bé. Igualment. Vale, molt bé. Ah! Què tal?